Albert, Ei, què dius? què és això? Són les noves Acros, la gamma Aero Compact. Carai, però això és una autocaravana. Això és autocaravana, però és un vehicle molt compacte. Ja ho veig. Quan fa de llarg? Són 6 metres, igual que moltes de les campers, com una L3 normal, doncs estem dins d'aquest segment. 6 metres. Sí. Però pot ser que sigui d'eixos més curts? Sí, és d'eixos més curts perquè dona més bon radi de gir. Doncs aquí les rodes, en lloc d'estar 4 metres com una L3, estan a 3,80. 3,80. Sí. És pràcticament com una 540? Sí, seria com una maniobrabilitat tipus de vehicle 540. Carai. I d'ample i dalt tampoc semblen més enllà que una camper. No, perquè si et fixes, els retrovisors no s'han de modificar. Per tant, com que no es modifiquen, vol dir que l'amplada és la mateixa que una camper. Tot i que el vehicle és una miqueta més ample i li dona més confort. Si vols anem a veure quina mida fa exactament. Va, anem a veure. Mira, l'amplada total que ens dona són 220. 220. I un furgó estem a 205. Per tant, tenim 15 centímetres més. Però al ser més quadrat, clar, vulguis o no, a dins veurem un confort molt més gran. Clar, no tanca com feien les furgos, sinó és molt més gran. I a més, si et fixes en el xassis, veuràs que és de construcció integrada. Veus? Tota l'estructura fa com una curva i això li dona molta més bona estanqueïtat en aquests vehicles. Ja veig, ja. I tots els acabats, amb les cantoneres, els passarrodes... Déu-n'hi-do, eh? Sí, la veritat és que és un producte molt robust. Anem a veure-ho. Vinga, va, som-hi. Quina amplitud de menjador, Albert. Sí, la veritat és que el disseny es veu fresc i l'espai aquest queda molt ampli. Molt ample. Aquestes taules, a més, van amb tot el sistema aquest de pota, que la pots córrer en totes les direccions. Clar, per tant, pots anar a buscar ben bé quina és la posició que vulguis. I el menjador fa zona semicircular. Sí, això m'agrada molt a mi, perquè aquí ben bé hi poden dinar 4 o 6 persones gairebé. Sí, perquè tens el confrontat tant de cabina amb els seients de passatgers com els laterals dret i esquerra. La majoria de campers tenim la cuina aquí, just. I això ens deixa un menjador relativament petit. Sí. En canvi, aquí el menjador ja és un menjador tipus caravana, Sí. I a sobre, clar, hi tenim una llitera elèctrica que és un llit doble, per tant, vulguis o no, no deixa de ser un espai una miqueta més baix. Però com que és just la zona de menjador, que és on busques estar assegut, no és molest, diguéssim, perquè tens una distància bastant bona. Clar, pensa que aquí ja estem parlant de 87-88 centímetres, vol dir que l'altura és bona. Inclús posant a cabina, com que han fet un sistema cabina com si fos les campes obertes, vull dir, aquí et pots posar dret, estar a cabina. Clar. Vull dir que jo faig 1,80 m i puc estar dret aquí dins. Sí. Què, com veus la zona aquesta de molt cuina? àmplia. Sí. Una de les demandes dels clients és poder estar a la cuina i que la gent pugui practicar igualment el passadís. Que això a les campers, generalment, el que algú es posa a cuinar ja bloqueja el pas cap al dormitori. Pensa que un camper molts cops tens sobre uns 50 centímetres. Sí. Aquí tenim pràcticament el doble. Sí, gairebé 1 metre. I quina nevera, Sí, és una nevera trivalent. A diferència del que estem veient amb camper, això és autocaravana. Llavors, aquí seguim treballant amb el concepte de nevera trivalent, que la podem fer funcionar a gas, a 220 i quan tenim el motor engegat a bateria. És la nevera Dometic, per tant, de molta qualitat, amb possibilitat de doble obertura i amb congelador i independent. Això també va molt bé perquè en molts vehicles el congelador està integrat a la mateixa porta, perds temperatura i el fet de portar-ho separat va molt bé. I en aquests vehicles a part demanem un extra, que en campers no estem gaire acostumats, que és el forn de grill. És un forn de gas i és un forn que es pot utilitzar a temperatures normals i pots treballar fins a 200 graus i per tant aquí pots fer el que vulguis, pizzas i escalivades. Ja veig també 2 fogons, pica endement, això ens agrada, I molt espai d'emmagatzematge, vulguis o no. Aquí tenim un armari, 2 armaris i un calaix. El que veus aquí... Què és això? Sí, això no estem molt acostumats. Això és un Blue Cool Drive de Diavia, que és del grup Webasto, i és un sistema d'aire condicionat posterior. Això treballa amb el mateix sistema motor que el vehicle i el mateix aire condicionat que tenim en el vehicle el podem subministrar en els passatgers. Això fa que els passatgers que van a darrere no els hi ha d'arribar l'aire condicionat de cabina, sinó que tenen un aire condicionat amb un control propi, que el poden engegar des d'aquí. I per tant tenim aire fred en tota aquesta zona, sempre amb el motor engegat, però és molt confort a l'hora del viatge. Clar. Veig també per aquí una altra pantalla Webasto. Sí, curiosament, és a dir, molts fabricants d'autocaravana es tiren en el sistema truma de gas i en canvi aquí jo crec que ha fet una molt bona aposta a Acros utilitzant el sistema Webasto, tant per la calefacció
com per l'aigua calenta, amb un termotop. Els dos sistemes van amb Webasto i per tant van amb gasoil. Per tant, tot el que és l'autonomia de calefacció i d'aigua calenta parteixes del dipòsit i no necessites tirar del gas. Per tant, el gas el deixaries només per fogons, nevera i en el cas que utilitzis el forn i et durarà molt més les bombones. Llavors, calefacció a gasoil. Sí. Aigua calenta a gasoil. També. I aire condicionat reconduït des de cabina. Perfecte. Tot de Webasto, primeres marques. Sí. Fantàstic. Més els fogons, forn i nevera domètic. És components fantàstics. Sí, la veritat és que a nivell d'equipament ve molt ben preparat i no només això, sinó que va amb bomba de pressió. La bomba de pressió és una bomba que és externa en el dipòsit, per tant no està en el seu interior i té més capacitat de potència i per tant podem treballar amb aixetes més tipus convencional, amb aixetes metàl·liques tipus les de casa, que ens donen realment un confort a l'hora d'utilitzar els monomandos i les pressions una miqueta superiors a la bomba tradicional. Clar, parlaves de l'aigua, però aquí ens falta una part important, no? On tenim el lavabo? Doncs obre aquella porta i veuràs tu mateix. Això sembla la suite d'un hotel. Què tenim aquí, Albert? En aquesta distribució, Acros ha fet una aposta per un bany molt confortable en el que tinguem independent la dutxa i per tant tenim una dutxa amb empara pròpia i tota una zona de bany realment còmoda. A la dutxa hem fet molt ben posar la claraboia per el tema d'humitats. Evitem molt les condensacions. Sí, i el lavabo igual, amb una finestra, en aquest cas fumada, no? Sí, per tenir aquest punt d'intimitat, però molta ventilació després de l'ús. I, Albert, de quantes places és això? A veure, aquí tenim 4 places per circular, 2 a cabina i 2 aquí on estàs tu al darrere i 4 places per dormir. 4 dormir. Sí, és a dir, aquest menjador el convertim en un llit. I aquí sobre tenim un altre llit elèctric per 2 persones més. Clar, per 2 persones, un vehicle ideal, i si tenen uns convidats, poden muntar sempre el llit de baix. Exacte. Anem a veure com es munta aquest llit? I tant, vinga. Primer ho baixem, això va amb un pistó. Llavors, apretem avall i el col·loquem fins aquí baix. Després tenim uns petits desplegables que ens ajuden a ampliar-lo, perquè el llit realment quedi una miqueta més gros. I en aquest armari hi trobarem els coixins que ens falten. Aquest deu anar aquí al mig. Exactament. I aquest, mira, és com un Tetris. Cap aquí. I ja tenim tot el llit. Escolta, prou ample, no? Sí, crec que es veu bastant bé. A més, si t'hi fixes, ens fa tota l'amplada del vehicle. O sigui, pràcticament tindrem 1,90 m. Quina mida ens dona interior? Ens dona 210. I d'ample? Anem a mirar quina amplada ens dona. Ens dona 130. Bueno, un llit de matrimoni. Perfecte. Aquí tenim tot el quadre de comandament i tenim també els botons per accionar la pujada i baixada del llit. Podem veure com es baixa elèctricament. Realment és un sistema molt pràctic. Oh, Déu-n'hi-do el llit que ens queda. A més, han posat totes les cortines anticaiguda. Sí, més que res perquè els coixins i cobrellits no et caiguin. Clar. I ara anem a veure la mida per comparar una miqueta amb el llit de baix. Aquí tenim un llit de 180 i l'amplada la trobarem aquí, que és de 120. Val? Per tant, és una miqueta més petit que el que hi ha baix. I per accedir-hi, Acros ens posa una escala. Això és còmode, perquè un es pot quedar encara fent el ronson al llit i la resta ja pot estar preparant esmorzars, es pot anar a dutxar en el lavabo. Inclús, si t'hi fixes, malgrat en la zona dels peus estrenyi una miqueta el llit, fa aquesta forma que ens permetria poder accedir fins a la porta i poder sortir del vehicle en cas de necessitat, sense haver de pujar el llit amunt. Una de les qüestions que tenen molts clients és si realment aquests llits són ferms. Queda molt bé, és a dir, no té tracció en moviment lateral i pots dormir en qualsevol posició i més o menys es calcula entre uns 150 i 200 quilos, que seria el seu pes natural de treball. No vol dir que no puguis carregar una miqueta més, els fabricants sempre treballen amb marges de tolerància bastant amples. Carai, quina cabina, Albert? Sí, la veritat és que com que Acros ens dona molta possibilitat de configuració, els demanem ja molt equipats a nivell de com ve el xassis de Fiat. Clar, partim d'un sèrie 8. Exacte. Anem a veure què porta. Ja veiem la pantalla. La primera diferència és que ja és la nova pantalla digital. Molt bé. I el ràdio? Sí, el multimèdia, la majoria de fabricants que treballem venen sense cap multimèdia i aquí estem demanant l'original de Fiat. Que vulguis o no queda més integrat
i et funciona tot amb el volant multifunció. Llavors, volant multifunció, tenim per penjar, despenjar, pujar els volums com si fossin leves. I tot el control de l'ordinador de bord, també. I control de gui. I ens podem connectar també amb un USB, amb el telèfon mòbil, aplicacions Android o Apple. Exacte, Android Auto i CarPlay. M'imagino deu ser aquest botó. Exacte, no tenim telèfon connectat i aquí seria on entraríem amb les aplicacions. Per tant, ja és un vehicle que a nivell del que és equipament de xassis ve bastant complet. Vale, veig canvi manual. Sí. També hi haurà un canvi automàtic? Sí, hem demanat versions amb canvi automàtic, ens arriben ara properament, durant aquest mes, 2 unitats, també amb l'opció de canvi automàtic. Fantàstic. Déu-n'hi-do, no? Quines autocaravanes. Sí, crec que és un producte que està molt ben optimitzat, la relació qualitat-preu i sobretot el que hem comentat, el nivell dels accessoris que porta, el nivell dels equipaments, que és molt alt. I a part d'aquesta configuració, en tindrem d'altres, Albert? Sí, per suposat. És a dir, Acros dona una versatilitat impressionant i, per exemple, ara mateix tenim una configuració com aquesta que pot ser per 6 persones. És a dir, va amb unes lliteres a darrere i poden circular 6, perquè té seients a contramarxa, i arribar a dormir 6. Carai. Tenim una versió també amb un llit doble al darrere i, per tant, les configuracions són també bastant diferents cada una. Fantàstic, doncs les esperarem. Esperem que us agradin.